El Camp de Tarragona. La segona àrea metropolitana de Catalunya és un territori divers i dinàmic, un àmbit que conjuga el turisme, la indústria i els serveis amb un paisatge ple d'història i cultura. Amb un gran capital humà i econòmic, el Camp de Tarragona és avui un dels motors del país. En aquest mosaic urbà, format per municipis que comparteixen reptes i necessitats, la mobilitat ha de tenir un paper estratègic que el projecti cap al futur. L'any 2024 començaran les obres del tramvia que unirà Cambrils, Salou, Vilaseca, La Canonja, Reus i Tarragona. Una gran infraestructura que revolucionarà la mobilitat al Camp de Tarragona i posarà aquest territori i els seus habitants a l'altura de les grans àrees metropolitanes d'Europa. El tramvia contribuirà a descarbonitzar la mobilitat. Serà un mode de transport net i eficient, gestionat amb tota l'experiència i la fiabilitat de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Amb l'entrada en servei del tramvia, s'esperen assolir 9 milions de viatges anuals. Es passarà del 18% d'usuaris del transport públic actual al 25%. Els 46 quilòmetres de xarxa tramviària integrada s'enllaçaran amb les estacions ferroviàries i d'autobusos, l'aeroport de Reus i el port de Tarragona. El Camp de Tarragona quedarà connectat amb el món. Alhora, les 47 estacions projectades donaran accés als hospitals i universitats de Reus i de Tarragona, així com als principals pols estratègics d'activitat turística, industrial i de serveis. Una inversió sense precedents al Camp de Tarragona de 543 milions d'euros entre infraestructura i material mòbil. La Generalitat de Catalunya té un compromís ferm amb el transport públic de proximitat i per a tothom. Un transport sostenible i àgil. Amb el nou tramvia, el Camp de Tarragona fa un salt de qualitat i es consolida com un territori competitiu i modern. És el gran projecte metropolità que impulsarà el Camp de Tarragona cap a un futur millor.